Recent acabada la Segona Guerra Mundial, en quasi tota Europa destruïda, dues ciutats iniciaren, en 1945, un procés d'agermanament que semblava impossible. La ciutat alemanya de Colònia i la ciutat francesa de Lió aconseguiren signar aquest tractat d'agermanament. Aquest fou l'inici d'un ample moviment de ciutats que havien estat enemigues en la guerra i ara tractaven de tancar les ferides i mirar conjuntament cap al futur. Aquest moviment fou potenciat amb la creació del Mercat Comú Europeu en 1960 pel Tractat de Roma i posteriorment la Unió Europea ha fet d'aquest moviment un dels seus objectius fonamentals. La pretensió és crear un fort sentiment de pertinença al projecte europeu i la consecució de la consciència de ciutadania europea. Dintre d'aquest marc, Carcaixent inicia el procés d'agermanament amb la ciutat francesa de Bagnols-sur-Cèze en l'any 1979, on es crea l'Associació Municipal d'Agermanament de Carcaixent, procés que culminaria l'any 1982 amb la signatura del document d'agermanament. Des de llavors ençà ha anat participant en una xarxa europea de ciutats agermanades formada per 8 ciutats. Banyols en França, Feltre en Itàlia, Iclo en Bèlgica, Newbury en Gran Bretanya, Braunfels en Alemanya, Samos en Polònia i Kiskunfelhaja en Hongria. Si bé és cert que Carcaixent i Perví sols estem oficialment agermanats amb les ciutats de Banyols, Feltre, Iclo, Braunfels i Newbury. Al llarg d'aquests anys, la MAC ha desenvolupat diferents projectes patrocinats i subvencionats per la Unió Europea i que s'emmarquen en l'envejós objectiu de crear la consciència de ciutadania europea entre els habitants dels diferents països membres. Es pretén que la ciutadania dels diferents països membres entre en contacte, que la gent es conega, que descobreixi altres cultures i desenvolupen actituds de respecte, tolerància i acceptació cap als diferents, cap a altres cultures, tractant així de superar les barreres entre nacions que molt sovint ens enfronten i ens separen. Viatjar a un altre país possibilita el coneixement d'altres realitats climàtiques, paisatgístiques, però sobretot culturals i humanes. Conviure amb persones i famílies amb una altra realitat lingüística i cultural contribueix a descobrir que les persones, malgrat les diferències ètniques o culturals, no són tan diferents les unes de les altres i que totes anhelem la pau i l'harmonia, així com la solidaritat i l'ajuda als altres, com un referent de la nostra cultura europea, com a clau per a superar la miopia cultural dels nacionalismes excloents. A més del que hem dit, conviure amb persones d'un altre país ens possibilita conèixer de primera mà la seva forma de vida. Viure en les seues cases i seguir la seva vida quotidiana ens possibilita viure des de dins els seus hàbits, les seues formes de vida, valors, creences. Ens permet establir una comunicació vital i emocional que no és possible quan viatgem com a turistes a estos mateixos països. Les trobades d'uns 3-4 dies de durada serveixen no sols per a conèixer noves realitats culturals i vivencials, sinó a més fan possible un interessant intercanvi d'idees i creences, contrastant diferents cosmovisions que ens ajuden a conèixer, acceptar i respectar les diferències, tractant així de consensuar noves propostes respecte a les problemàtiques europees més importants, com pot ser les migracions, el canvi climàtic, feminisme, el procés de construcció europea, els valors identitaris de la ciutadania europea, etc. Aquestes propostes, una vegada consensuades, són lliurades als diferents organismes de la Unió Europea, com pot ser la Comissió Europea o el Parlament Europeu, amb l'objectiu de que la veu de la ciutadania s'escolte i siga tinguda en compte en aquests organismes europeus.
Un altre vessant important són les trobades de joves, que tenen lloc de forma rotativa a les diferents ciutats agermanades i que persegueixen objectius molt semblants a les trobades d'adults i famílies. L'AMAC, l'Associació Municipal d'Agermanament de Carcaixent, és una associació oberta a totes les persones de Carcaixent i dels pobles veïns. Qualsevol persona pot formar-ne part i aportar les seues idees i la seva col·laboració per a fer possible aquest somni europeu i fer-lo realitat. La consecució dels Estats Units d'Europa és quelcom més que una utopia i volem fer-lo realitat. T'animes a participar en l'aventura? T'esperem. Gràcies.